Bona tarda. Ens trobem aquí parlant amb Laia Bonet, membre de l'executiva del PSC. Bona tarda, Laia. Molt bona tarda. Aviam, per què el Partit dels Socialistes a Madrid va votar diferent que el PSOE respecte a la consulta d'autodeterminació? Per coherència. No sempre podria haver contestat això, però crec que aquesta vegada sí que ho puc contestar, per coherència. Es va cometre un error al Parlament de Catalunya votant en contra de la determinació de la proposta de sobirania? Jo crec que va ser un error el que va passar aquell dia. No sé si puc acabar qualificant que la votació en sentit estricte va ser un error la negociació. Jo crec que tots els agents, tots els actors en una negociació han de tenir clar si volen arribar a un consens o no, i en aquella ocasió crec que hi van faltar ganes i voluntat d'arribar a un consens i permetre una votació més àmplia. La relació entre Partit Socialista Català i el PSOE haurà de ser canviada formalment, escrit, després d'aquesta votació, després també al respecte de les multes que han rebut els diputats socialistes catalans? Havia de ser canviada i, evidentment, continua havent de ser canviada, i això no ho podem demorar gaire més. Jo crec que tant de bo haguéssim arribat ja a una nova reformulació de les regles del joc de la relació entre els dos partits, però aquesta reformulació de la relació ha de passar, penso sense cap mena de dubte, per tenir una veu pròpia més forta per part del PSC al Congrés. Descarta trencar amb el PSOE? Trencar pot voler dir moltes coses. Aquí hi ha moltes eines a utilitzar. En definitiva, jo crec que el que s'ha d'aconseguir és fer visible el PSC al Congrés de Diputats. I avui en dia, si pensem en qualsevol imatge, qualsevol debat al Congrés de Diputats, mai sabem trobar on són, ni què diuen, ni què pensen, ni què voten els diputats del PSC. Mentre això passi, tindrem un problema. El PSC ha anunciat que s'abstindria en relació a les mesures respecte al debat nacional, després ha votat a favor, hi ha hagut diferents vots, a favor, en contra, abstencions. Quan s'aclarirà el partit respecte a això? La posició del PSC no és la posició més senzilla en quant a posicionaments. Hi ha forces polítiques o hi ha projectes que són molt clars, són de blanc i negre. El PSC ha tingut sempre una posició molt més transversal en la societat i això vol dir que a vegades una coma o un redactat o una fórmula concreta o una redacció concreta pot fer canviar una votació. Tot i això, ens ha faltat probablement afinar en les votacions i jo crec que tots som conscients que s'han comès errors en votacions que han permès instal·lar-se la idea de que no votem amb coherència sempre. Carme Chacón va decidir apartar-se del grup socialista català i votar per lliure, diguéssim, simplement no votar. Pel que fa, ha rebut una multa també del PSOE, però del PSC no la rebrà per no haver seguit les instruccions? La lògica parlamentària fa, o la lògica, si voleu, de funcionament de les institucions fa que el sistema de sancions no sigui un sistema de sanció del partit respecte als seus militants o als seus càrrecs electes, sinó dels grups parlamentaris respecte als seus integrants. Per tant, igual com es va multar els 5 diputats que no van votar aquí en el Parlament i qui va multar va ser el grup parlamentari, al Congrés ha passat el mateix. És el grup parlamentari qui multa, no el partit. Cal també que Chacón prengui una decisió personal al respecte, veient que no està d'acord del tot amb les línies del PSC que vol promulgar aquest partit? Jo crec que és imprescindible que cadascú se senti còmode allà on milita. Més encara si la voluntat d'un militant no és només militar en un projecte, sinó fins i tot liderar-ho. Si és així, jo crec que la decisió l'haurà de prendre cadascú, en aquest cas l'ha de prendre ella i ha de saber on se sent més còmode. Molt bé, moltíssimes gràcies per tot, Laia Bonet. Retornem a la connexió.